A partir de divendres, la mobilitat dels veïns i veïnes de Terrassa tornarà a quedar restringida al Vallès Occidental. Aquest migdia, el Procicat ha decidit eliminar la possibilitat que les bombolles de convivència puguin sortir de la comarca de residència. El confinament comarcal s'ha mantingut vigent des del 8 de febrer, però el 15 de març el Procicat va habilitar aquesta excepció que ha permès a moltes famílies sortir per Catalunya durant les vacances de Setmana Santa. A partir de la mitjanit de divendres, marxa enrere per evitar ja les sortides aquest cap de setmana. Els consellers de Salut i Interior en funcions, Alba Vergés i Miquel Samper, i el secretari de Salut Pública, el doctor Josep Maria Argimon, han explicat aquesta tarda en roda de premsa que l'objectiu principal de prendre aquesta decisió és poder garantir la capacitat de resposta dels centres sanitaris. La situació epidemiològica ja fa uns dies que apunta cap al que molts experts identifiquen com la quarta onada de la pandèmia. A més, la previsió és que contagis i ingressos augmentin la setmana vinent quan es comencin a notar els efectes de l'augment de mobilitat de Setmana Santa. Tot i que el nombre de persones vacunades també va creixent dia a dia i ja hi ha més d'un milió i mig de ciutadans amb almenys una dosi, al Departament de Salut li preocupa que la variant britànica més contagiosa sigui ja la predominant a casa nostra. Aquest canvi en les restriccions de mobilitat serà de moment l'únic en les mesures per contenir la pandèmia, ja que, segons la consellera Vergés, el govern en funcions també té en compte la fatiga pandèmica de la població. És per això que per ara es mantindran els horaris i aforaments a la restauració i equipaments culturals, tot i que això podria canviar si les dades empitjoren les pròximes setmanes. Encara que a partir de divendres desaparegui l'excepció perquè les bombolles de convivència surtin de la comarca, sí que es mantindran les excepcions habituals en aquest tipus de confinaments perimetrals, com són els desplaçaments per motius laborals i sanitaris. Amb els 3 mesos de confinament, la primavera passada, es va tallar en sec fer el cafè al bar. Només les deixalleries de Terrassa van recollir l'any passat un 44% més de càpsules que el 2019. Se n'hi van deixar més de 2.618.000 més que l'any anterior. Són més de 12 tones. 7 de cada 10 càpsules recollides a les deixalleries eren d'aquest material. No es disposa de dades de la recollida dels contenidors de rebuig, on encara van a parar la immensa majoria de càpsules. Al Vallès Occidental, l'increment és una mica menor del 33%, amb 6,3 milions de càpsules, 38 tones. Podem deduir que el tancament de l'hostaleria en els mesos de confinament fa que tant cafè com cuinar es faci més a casa i llavors arribi a la deixalleria o a contenidor a carrer, que els residus de l'hostaleria sí que no els gestionem directament, va per altres vies. La Covid-19 ha fet créixer molt un tipus de residus, el de guants i mascaretes. Com que no es poden reciclar, s'han de llançar a la fracció rebuig i això s'ha notat al Centre de Tractament de Residus del Vallès Occidental a Vacarisses. Recomanaríem, sempre que siguin mascaretes homologades, aquelles que siguin reutilitzables per no generar més residus d'un sol ús. Si fa 2 o 3 anys parlàvem dels gots d'un sol ús, dels gots de plàstic, de les cosetes d'un sol ús, ara ha entrat a la nostra vida un altre residu d'un sol ús, que és aquestes mascaretes. Doncs, si el podem evitar, evitem-lo, perquè és residu, més residu, més residu, i anem augmentant la bossa, no? Els mesos de confinament també es va notar en la recollida d'oli domèstic. En bars i restaurants tancats, tothom es va veure obligat a cuinar a casa. En tot l'any es van recollir a Terrassa gairebé 48.000 quilos d'oli, 13.000 més que el 2019, un 39%. L'augment és sobretot entre març i juny. A l'octubre també es va notar el tancament gairebé total de l'hostaleria. L'oli recollit es transforma en biocombustible. Es pot deixar en ampolles de plàstic en els 220 contenidors taronja que hi ha en tota la comarca i a les deixalleries. No s'ha de llançar mai a l'aigüera per ser altament contaminant per l'aigua. La Montserrat Tomasa i el Benet Pagès són un matrimoni que arriben als 90 anys i volen continuar vivint a la seva casa de tota la vida al centre de Terrassa. Per la seva edat avançada, Creu Roja els ha instal·lat un aparell de teleassistència, un servei telefònic per a qualsevol cas d'emergència a la llar. Et sents molt protegida perquè penses, bueno, tens una cosa que si estàs sol, alguna vegada si estàs sol o trobes pel carrer, doncs et sents una seguretat, penses, bueno, si caus, doncs ja poden mirar el qui sigui, el que has tingut.
i no me'n descuido mai al vespre, no me'l trec, però sempre quan acabo d'arreglar-me em poso el medalló. L'altre dia una amiga nostra em va telefonar dient que havia caigut a terra i que no es podia aixecar. Esclar, aquesta senyora tenia el medalló, però no l'havia portat mai, perquè deia, fa nosa. I és l'última cosa que farien en una residència, sí, o bueno, fora de casa. Aquí a casa és a casa. Com ells, a Terrassa hi ha més de 600 persones o unitats familiars amb el dispositiu instal·lat a casa, un servei que a tota la comarca comporta unes 1.000 mobilitzacions l'any. I és això, és el medalló, i quan pitxen aquest botonet es fa una trucada automàtica al nostre centre de referència, no? I depèn del que sigui l'emergència, envien uns recursos o uns altres. Dóna seguretat i, a més, independència, no? O sigui, tenim diferents serveis que oferir a les persones per gaudir d'aquesta independència i per retardar el màxim possible l'ingrés a residència. Aquest sistema permet als usuaris mantenir la independència i millorar la seguretat i alhora conservar el seu habitatge, com fa la Montserrat i el Benet, rodejats dels records de tota una vida. Una de les conseqüències de l'ús generalitzat de mascaretes ha estat l'increment de les infeccions cutànies a la zona facial. En aquest aspecte, els pacients més habituals són joves que pateixen acné, i és que aquestes afectacions dermatològiques s'han agreujat a causa de l'oclusió de la pell, provocant així la infecció dels barbs i altres alteracions inflamatòries. Si tu oclueixes la pell, tendeixes a fer acné. Una persona que està enllitada a l'esquena, doncs acaba fent acné perquè no es mou, i si tu poses una màscara a la cara durant molts dies o moltes hores cada dia, doncs, si tens una mica de tendència a fer acné, doncs fas un acné. Els americans ja li han dit el mask acné, l'acné de la màscara. Una altra afectació provocada pels efectes de la pandèmia ha estat el repunt de casos de sarna. Aquestes desagradables picors a qualsevol part del cos s'han reproduït amb més freqüència que mai durant els períodes de confinament domiciliari. I era una malaltia que quasi no veus, i de cop arriba el confinament i els dermatòlegs no parem de diagnosticar sarnes amb gent normal, que la gent diu, jo tinc la casa neta, dius, no té res a veure. Però la malaltia s'associa a aquest confinament humà, i de cop pues, a molts nuclis familiars tenen la sarna, que és una malaltia molt difícil d'erradicar un cop apareix, i a més més difícil si no pots sortir de casa teu. D'altra banda, des del Servei de Dermatologia de Mutua Terrassa desmenteixen la falsa creença que relaciona l'ús de gel hidroalcohòlic amb la sequedat de les mans. En aquest aspecte incideixen que per la pell és més inflamatori un rentat amb aigua i sabó que no pas amb hidroalcohol. Aquests alumnes de 5è de l'Escola Pia estudien la llengua a través de la pictoescriptura, una metodologia basada en l'impacte visual i l'estímul de la creativitat. Fa més atractiu aprendre el llenguatge, però sobretot suposa un cop de mà per l'alumnat que, amb els mètodes tradicionals, no adquireix prou habilitat en l'ús de la llengua. L'Escola Pia va començar a fer-lo servir fa 2 anys a tercer i ara ja ho tenen estès també a 4è i 5è. Estimulant la creativitat dels infants perquè ells de veritat siguin el centre d'aquest procés d'aprenentatge i connectant diversos llenguatges, perquè ells creixen en un món amb un impacte visual molt important i tecnològic, on tota la informació que reben fora de l'aula la reben en diversos llenguatges, no? I el que fa la pictoescriptura és fer un pont, és a dir, treballem la llengua així a l'aula, connectant llenguatge visual, llenguatge oral, llenguatge escrit. Estàvem acostumats que el que utilitzàvem l'estudi de la... utilitzàvem la llengua i l'instrument de la llengua des de l'estudi de la llengua, i ara el que sí que pictoescriptura ens permet és poder treballar la llengua des de l'ús de la llengua. Cada alumne acabarà el curs amb el seu propi llibre publicat, Únic al món, que estarà a l'abast de tota l'escola. Ara s'estan documentant sobre el tema que han escollit entre tots, l'arribada de la immigració a la Nova York del segle XIX. Tot el material visual el poden trobar a la plataforma de pictoescriptura. Després serà l'hora de la creativitat i d'escriure el seu propi conte. Jo he après com vivien abans, sense la tecnologia que hi ha ara, i m'ha sorprès perquè s'apanyava molt bé amb totes les coses que tenien. Està molt bé la ciutat que ens ha tocat perquè la vam tenir cabut entre tota la classe perquè hi havia diverses ciutats i vam triar Nova York. Estem treballant en un lloc de Nova York que ens hem repartit entre tots. Som 7 grups i treballem 7 llocs.
La pictoescriptura motiva l'alumne i l'empeny a no perdre la por a expressar-se. El professorat de llengua els acompanya en el procés creatiu i sobretot en la redacció i estructura del text. Partim de que aquell esborrany que tradicionalment fèiem, doncs les idees escrites, etc. No, podem partir del dibuix. És a dir, podem fer un esborrany del que hem d'escriure posteriorment a partir d'un dibuix. El dibuix ens dona molts detalls i podem anar-ne afegint. I aquests detalls després ens ajuden a concretar-ho per escrit. La pictoescriptura vehicula les 4 hores de llengua a la setmana en els cursos on està implantada. A part de la creació del llibre, el mètode inclou exercicis d'ortografia, vocabulari i puntuació, morfologia, sintaxi i comprensió lectora, tot contextualitzat en el món del conte. La Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer el calendari de la segona fase de la tercera divisió, tant pels equips que lluitaran per l'ascens directe a la segona Real Federació Espanyola de Futbol, com és el cas del Terrassa, com per la promoció d'ascens amb el Sant Cristòbal i la permanència en la categoria. El Terrassa debutarà diumenge rebent a l'Estadi Olímpic el Cerdanyola del Vallès, equip que va encapçalar la classificació del subgrup B en la primera fase. El primer desplaçament serà al camp del Granollers, mentre que la tercera jornada rebrà el Girona B. Els de Juanjo García iniciaran la segona volta visitant les Fontetes per rebre després el Granollers i desplaçar-se a terres gironines en el darrer partit. Amb els punts arrossegats de la primera fase, el Terrassa iniciarà la segona en cinquena posició amb 35 punts. Només els dos primers, ara mateix Europa amb 44 i Vilafranca amb 40, ascendiran a la segona, la nova categoria que substituirà a partir de la temporada vinent la segona divisió B. Els 4 restants jugaran la promoció. El Sant Cristòbal també debutarà a casa diumenge contra la Fundació Esportiva Grama. A la segona jornada, els parroquials visitaran el Vilassar de Mar per rebre una setmana més tard el Sant Andreu de Cristian García. A la segona volta, el conjunt d'Oliver de Vallabriga es desplaçarà primer a Campaixauet per rebre després el quadre maresmenc i acabar visitant el Narcís Sala. El Sant Cristòbal inicia la fase de promoció d'ascens, encapçalant la classificació amb els mateixos 31 punts que el Sant Andreu. D'acabar entre les dues primeres places en completar-se aquestes 6 jornades, els de Can Anglada disputarien la promoció amb els 4 conjunts restants del grup per l'ascens. Les sales de concerts de petit i mitjà format estan vivint possiblement l'època més dura de tota la seva història. L'activitat s'ha vist molt reduïda a causa de les restriccions sanitàries i això ha afectat tant els negocis com els artistes i els professionals del sector. És en aquest context que 3 sales terrassenques, la Fred Ester, Rasa 64 i El Vapor, s'han adherit a les propostes del Salacat per programar fins a 9 concerts durant els 3 propers mesos. Les sales de concerts han patit moltíssim, han sigut gairebé el sector que més ha estat tancat en aquest any de pandèmia i és molt necessari iniciatives d'aquestes que venen recolzades amb una aportació econòmica pública, no? I ens ha semblat que donar recolzament als artistes locals era doncs, bàsic per també les nostres sales i els nostres músics, no? Cuidar els artistes d'aquí. I la gent jove està molt afectada psicològicament perquè no té unes bases, no té un lloc on anar i si nosaltres li donem aquesta possibilitat de que vinguin a les nostres sales, una sala que estan controlades, que és el que nosaltres estem venent, pues, ells ens agraeixen molt, moltíssim. Els primers concerts del Salacat a Terrassa se celebren ja aquest mateix dissabte al vespre, amb propostes tan interessants com les de Sidoní a la Rasa 64 o de Galgo Lento al Vapor. Per la seva part, la sala Fred Ester acollirà la primera actuació musical d'aquest cicle el diumenge 18 d'abril al migdia, amb el concert de la cantant Laura Vall. L'aforament d'aquests equipaments s'ha hagut de reduir a un terç de la capacitat, fet que en alguns casos ha provocat que les entrades quedessin exaurides en qüestió de dies. La iniciativa de l'Associació de Sales de Concerts de Catalunya va més enllà de Terrassa i permetrà durant els mesos d'abril, maig i juny celebrar prop de 100 actuacions a una vintena de ciutats d'arreu del país.
El Teatre Amateur torna a la Sala Crespi l'11 d'abril amb una nova edició del Premi Ciutat de Terrassa. La número 47 havia de començar al gener, però l'organització va decidir endarrerir-la i reduir-la, adoptar totes les mesures preventives vigents i s'adaptarà a les recomanacions sanitàries si es produeixen canvis. L'objectiu, diuen, és mantenir l'esperit viu i superar la situació. Doncs intentem mantenir l'esperit, la flameta encesa i passar aquesta espècie com de situació tan especial que ens ha caigut a sobre, per dir-ho d'una manera. En els propers mesos, el Casal de Sant Pere acollirà una representació cada diumenge a les 6 de la tarda fins al 30 de maig. En total, 8 obres, dues de les companyies residents. Les regles del joc de PAM Teatre el 2 de maig i Escac i Mat de Collonaca el dia 30 de maig, fora de concurs. De la trentena de propostes que s'han presentat, se n'han seleccionat 6 que són les que van a concurs. 3 d'elles no es van poder representar l'any passat per la pandèmia i aquest any es reprenen. Una d'aquestes, en línia de Teatre Belllloc, és la que obre el certamen. És una comèdia, però les propostes són variades i per a tots els gustos. Així, també hi ha drama, teatre de denúncia, melodrama o propostes emergents de col·lectius joves. Entre les novetats destaca un disseny del programa més lleuger i la possibilitat de comprar les entrades online a través d'una pàgina pròpia, salacrespi.com. Hi ha tota l'agenda penjada amb totes les funcions i es pot comprar online les entrades. Les entrades també es poden adquirir presencialment com fins ara. El preu és de 12 euros, 10 en el cas de socis, estudiants i jubilats. El veredicte del jurat es coneixerà al juliol.